Benvinguts al Friki Online, càpsula 510. Ens en anem a Norma i ens en anem al quart integral de La Mazmorra. La Mazmorra, quart integral, que ens recopila, em sembla, uns 7 volums de la història. En aquest cas, de la saga Monstruos. Ja sabem que La Mazmorra té diferents històries que es van entrellaçant, creant un món de fantasia heroica amb molt d'humor i amb molt de, per un cantó, revisionisme i per l'altre amor en aquest gènere. Cada un d'aquests capítols està dibuixat per un dibuixant diferent i els guions són d'Esfart i Toltheim. Els dibuixants trobarem a Mesan, Menú, Joan, Kielhofer, Bessian, Stanislas i Kermidas. Tota aquesta colla seran els autors d'aquest quart volum de La Mazmorra que ens recopilen apartat de Monstruos. Monstruos són aquestes històries de La Mazmorra que són històries conclusives entre si mateixes i que estan protagonitzades per diferents personatges que habiten en aquest món de fantasia heroica. El primer Jan el Terror, Monstruos, de Mesan i Walter, en la part gràfica. Aquí tenim la coberta, on una posada de monstres que està aïllada a la muntanya, un hostal de monstres que està aïllat a la muntanya, estan esperant que vingui algun client per menjar-se'l, però estan tan aïllats que no els hi arriba ningú, fins que els hi arriba un pollastre conegut i amb una espasa màgica. A partir d'aquí, la cosa s'embolicarà i començarà una aventura realment molt divertida, amb molts personatges i que funcionarà perfectament dins del que és l'humor. Aquesta és de les que és purament humor i aventura, humor negre i aventura. Després ja tindrem un altre capítol, que és El gigante que llora, amb dibuixos del mateix Far i... de Jean-Christophe Menú i color també de Walter. Aquest, per mi, potser el més fluix de tots, un ull que no para de plorar, que és d'un gegant. Els dos mags de La Mazmorra decideixen anar a buscar la resta del gegant, o sigui, el gegant sense l'ull, perquè pari de plorar, ja que aquest plor no para d'inundar La Mazmorra. També humor i potser, ja us dic, el més fluix de tots, dintre que tots estan molt bé. El segueix el Galavía en cerveza, amb dibuix de Joan, aquest dibuix més pictòric, una història realment molt divertida, on el protagonista és recordo el nom, és aquest personatge que és un monstre realment tonto, que se li encarrega una missió per primer cop, anar a cercar cervesa per la Mazmorra. Aquesta missió es convertirà en una bogeria i una història completament humorística, 100%, que el segueix una altra història, Les Profundidades, una de les més complexes, aquesta història amb dibuixos de Colfer i colors de Walter i Colfer mateix, que ens submergeix a sota el mar amb unes escenes de sang flotant i de lo que és la ingravidesa submarina brutals, amb aquest dibuix humorístic, però que hi ha escenes de molt mal rotllo. Aquí hi ha molt mal rotllisme en aquesta història, és potser la més dura de totes, amb un final molt èpic. Anava a dir és la més dura. Aquí ens queda la de l'amic Bessian, que és Soldado de Honor, que potser és la més seriosa. Aquí l'humor està molt més soterrat, una història explicada en off de dos germans, soldats rasos de la Mazmorra, i de l'honor i l'horror de defensar el que ells creuen que és la justícia, per tant, la destrucció i la mort en general. Una història dura i bastant diferent de la resta, jo crec que potser la més punyent de tot l'àlbum, que la que m'ha sorprès més. I després ja tenim un binomi, que serien aquestes dues històries, El gran animador, que ens explica temps pretèrits de la Mazmorra, on es creen els autòmates. Es creen aquests autòmates i la desaparició d'aquests autòmates. Amb un dibuix també amb un estil com molt mitjaval i que funciona perfectament bé. 1000 anys després és el següent número, que es diu El Grimorio de l'Inventor,
El Grimorio de l'Invertor, aquest llibre on explica com fer els autòmates. Però què passa? Que algun d'aquests autòmates encara són vius. Molt d'humor també i més èpica, en aquests dos últims, barregen més l'humor i l'èpica. Realment, una col·lecció brutal, imprescindible, La Mazmorra, integral número 4. En queden, de moment, perquè això mai se sap, 4, sembla que són, en total... Mira que ja ho teníem, això. En queden un parell. Són 6 integrals, de moment, de La Mazmorra, aquesta edició que està publicant en aquests moments Norma Editorial. Salut i a llegir còmics.